Ja ho va dir la publicitat fa anys i és tota una realitat. La vida és mòbil. La tecnologia està permetent que siguem on siguem i amb un únic terminal puguem comunicar-nos. Cada cop més, no concebem les activitats diàries sense la mobilitat en les comunicacions. Per accedir a tot tipus d'informació, escoltar música, consultar tràmits administratius, veure la televisió, trobar la millor ruta mitjançant el GPS o fins i tot pagar amb el mòbil, com s'ha realitzat a Sitges en una prova pilot de La Caixa. En definitiva, el que s'ha fet en aquesta experiència és agafar una targeta financera, incloure-la o posar-la dintre del telèfon mòbil amb una tecnologia que es diu NFC, que el que fa és permet comunicar dos dispositius amb distàncies curtes i quan anem a comprar una botiga que accepta aquest mitjà de pagament, l'única cosa que hem de fer és agafar el telèfon mòbil, apropar-la en el terminal de punt de venda i la transacció està realitzada d'una forma tremendament ràpida i igualment segura que en qualsevol altra transacció amb qualsevol altre mitjà de pagament digital. Mòbils, terminals de nova generació, portàtils, dispositius que només s'entenen si treballem sobre xarxes de comunicacions sense fil, de qualitat, ben planificades i respectuoses amb les persones i amb el medi ambient. Xarxes que han d'esdevenir infraestructures bàsiques per aconseguir la cohesió social i territorial del país i assegurar la competitivitat de la indústria i de l'economia catalanes. Tenen, doncs, una importància cabdal, estratègica. L'augment d'usuaris de telefonia mòbil ha comportat que les torres de comunicació hagin de ser prop de la ciutadania i evolucionin per tal d'integrar-se amb el paisatge urbà. Infraestructures que s'han de planificar de manera consensuada per oferir serveis al major nombre de persones. Garantir aquests serveis per tothom i arreu del país ha estat possible amb el Pla Catalunya Connecta i la col·laboració dels operadors de telefonia mòbil. Aquest projecte representa un impuls sense precedents per fer arribar la telefonia mòbil als entorns rurals i polígons industrials. El desenvolupament de Catalunya Connecta permet que tots els municipis catalans tinguin cobertura de mòbil, almenys d'un operador, i que tothom pugui trucar al servei d'emergències des del seu terminal. Per tal de vetllar per un desplegament d'infraestructura sostenible, des de la Generalitat de Catalunya hem dissenyat la governança radioelèctrica que coordina les polítiques en comunicacions electròniques i de medi ambient. Els seus eixos d'actuació són impulsar el desplegament ordenat d'infraestructures de radiocomunicació, actualitzar la normativa catalana quan es consideri necessari, ordenar les infraestructures de radiocomunicacions en àrees rurals, controlar els camps electromagnètics generats per les estacions de radiocomunicació, informar la ciutadania sobre els camps electromagnètics. Aquests 5 eixos d'actuació es materialitzen en diferents projectes. Per generar un consens al voltant dels desplegaments d'antenes de telefonia mòbil, la Secretaria de Telecomunicacions i Societat de la Informació ha creat el projecte Gecodit. Sabadell és un dels 6 municipis on s'ha fet una prova pilot. El programa Gecodit a Sabadell ha funcionat, entenem que bé, perquè ha generat una base de consens entre les operadores, les associacions de veïns, que eren els representants dels veïns i que en molts moments havien manifestat dubtes a l'entorn de la disposició de les antenes de telecomunicacions en els sostres dels habitatges, i el propi Ajuntament, que sempre ha manifestat la necessitat de disposar d'un bon servei de telefonia mòbil, però que s'havia de fer de comú acord amb el veïnatge. Amb el Pacte Gecodit estem aconseguint que això estigui tot legalitzat, amb els emplaçaments més adients per al venda de la població, i llavors ells tindran la seguretat de que els tècnics i les administracions en tenen tot comprovat i tot controlat. Els operadors han complert amb totes les normatives que tenen que complir i això els dona una seguretat i al mateix temps poden disfrutar del servei. Per ordenar els emplaçaments de les torres de comunicació a les comarques catalanes, l'any 2008 vam signar el Pla d'Ordenació Ambiental d'Infraestructures de Radiocomunicació amb els operadors de mòbils i d'infraestructures. Aquests plans comarcals el que persegueixen és promoure la compartició d'infraestructures en aquelles zones on actualment ja hi hagi infraestructures de radiocomunicació i en aquelles zones on actualment no hi hagi serveis de telecomunicació s'estableixen unes determinades zones que són susceptibles d'instal·lar noves infraestructures. A més, per aquestes noves infraestructures s'agilitzen els tràmits administratius per tal de poder construir aquestes infraestructures. Per controlar les emissions de les antenes de telefonia mòbil, la Generalitat, amb LocalRed, hem ideat una xarxa de monitorització contínua de camps electromagnètics repartida per tot el territori. El pacte que signa la Generalitat el que ens permet és integrar-nos al projecte de desplegament de sondes per la control i monitorització de les antenes de telefonia mòbil existents al nostre municipi.
Això ens permet gaudir d'una eina que a més és accessible per ciutadans a través d'internet i ens assegura que d'aquestes instal·lacions les emissions de potència estan per sota de la normativa prevista. Entenem les infraestructures i els serveis avançats en mobilitat com a eixos estratègics de la Catalunya del present i la Catalunya del futur. I volem seguir avançant, volem seguir ensenyant al món què fem i com ho fem. Des d'aparadors de ressò global com el Mobile World Congress, celebrat a casa nostra, a acords amb altres països per atreure centres de recerca i empreses amb qui es puguin compartir experiència i coneixements. Perquè més enllà de les dites publicitàries, cada vegada la vida és més mòbil.